Estem davant de la Basílica de la Mercè. I estem aquí perquè amb un tres i no res entrarem a dintre. I buscarem la persona que ens pot explicar la frase que us vaig presentar en l'últim programa. Més net que una patena. Té diferents versions, això. O sigui que ja veurem com es resol. Per poder esbrinar ben bé què és una patena i poder saber d'on procedeix aquesta frase, hem vingut a trobar en el Josep Vidal, el diaca de Barcelona, que és qui més coneix què són les patenes i per què es fan servir. Diaca, a vegades hem sentit a dir que les patenes serveixen per posar-se a sobre dels calzes. I a vegades hem sentit a dir també que les patenes són petites safates que es posaven a sota del coll a l'hora de combregar per part dels creients. Exactament, què és la patena i per què es diu més net que una patena? Bé, les dues són veritat. Vull dir, més net que la patena és la rodona de damunt del calze. Tenim aquí les dues, la rodona i aquesta que es posava a l'esculanet, la posava aquí perquè no caigués l'hòstia a terra, sí, caigués aquí. Llavors es podem trobar que l'època antiga eren uns plats grans, mica fons, i en el seu voreres hi havia gran pedreria o a la seva orla, que eren les que eren més riques. Però els trobem a l'època ogival i la romànica, que perd el tamany, marxa en tota la part de pedreria i en el fons, a la part interior de la patena, hi ha uns baixos relleus que hi ha la cara de Jesús o una mà beneint una creu. Això va passant i avui en dia ens podem tindre aquestes dues realitats. Diguéssim, aquesta amb baix relleus per fora, que adorn, com un adorno, i aquestes més amb palla o sense palla, podríem tindre també de ceràmica amb el plat de plata o d'or a dintre, i tenim aquestes. Llavors, aquesta actitud que hem pres ara en aquests moments és perquè el pa que es consagra del prevere i també la del poble. Llavors es consagri tot en aquesta, diferents amb aquestes que solament es posa la forma del prevere o una o dues pel poble. Es fa servir molt més aquesta, que és més comunitària, més participada per tots. Ja ho podeu veure, això està net com una patena. I això és la patena, és un platet, una safata, que ha tingut una evolució al llarg de la història, que encara s'utilitza, que probablement es havia utilitzat molt més i que està relacionat estrictament amb el que és la netedat, la brillantor i també, si se'm permet, amb l'Immaculada. A l'època medieval, a Barcelona, com a totes les ciutats, es feien execucions públiques. El responsable de fer aquestes execucions públiques era el botxí. El botxí sempre havia estat una persona controvertida, fins i tot a on vivia, fins i tot a on comprava. En aquella època, a Barcelona, el Consell de Cent va prendre una decisió ben singular. Ja veureu ja què van dir per resoldre què fer amb el botxí. Fins al pròxim capítol.